Quina tarda més tonta, Ota? Fer castells de sorra és un avorriment. Desfer-los pot ser molt més divertit. S'enfonsa el castell! S'enfonsa el castell! Ui! Més! Volem un altre pet! Volem un altre pet! Lua, Què? que els pets no fan riure. Doncs a mi sí. Ah, sí? I què et semblaria que tothom anés pel món fent pets i rots com uns porquets? Si tothom fes pets i rots. La millor propulsió còsmica! Els pets sirenals! Si tothom fes pets i rots, ens faríem un tip de riure. Posi'm un quilo de musclos. Ostres, mama, quina pudor. Avi Joan, que tothom ens mira. M'encanta fer rots. Doncs a mi em fa vergonya que em facis. D'acord, potser no és divertit un món de pets i rots. Però els coixins que fan pets de broma segueixen fent gràcia, oi, Ota?